Bé, molt bona tarda, benvingudes i benvinguts. Després de molts mesos i mesos de treball i després de molts anys i anys d'excavacions al jaciment de Can Modolell, pràcticament més de 50 anys, tenim el gust d'inaugurar aquesta exposició que ens parla de la història del jaciment, ens parla de les persones que el van fer servir, de les persones que el van construir, dels seus usuaris i de la importància d'aquest tema en el context No passis per davant. de la romanització, de la nostra història local i comarcal. Jo particularment, com a directora del museu, estic molt contenta que aquesta exposició ha sigut una oportunitat per poder fer un bon treball de revisió de tota la documentació que teníem fruit de les diferents excavacions de les quals som dipositàries al Museu de Mataró relatives a Can Modolell i sempre intentem lligar aquests processos que a partir d'una exposició temporal arrenquem amb un projecte de documentació i un projecte de recerca i hem treballat tot un equip de persones vinculades al museu, també amb l'arqueòloga municipal i per descomptat amb en Víctor Revilla, que és el comissari de l'exposició i la persona que els últims 5 anys o 6, no sé, està fent els projectes està duent a terme amb Alex Sinner i una altra de la Universitat de Canadà el projecte d'excavació actual de Can Modolell. Jo res més perquè us deixo amb les seves mans i després la regidora que col·laborarà a l'acte. Moltes gràcies. Molt bé. Bona tarda, se'm sent? En primer lloc, vull agrair la gran quantitat de gent que ha rebut amb interès aquesta iniciativa, promoguda pel Museu de Mataró. S'ha de dir que l'arqueologia té un avantatge i un petit inconvenient, o a la inversa. Un petit avantatge i un gran inconvenient. I és que, així com m'interessa molt l'arqueologia més exòtica, i parlo d'Egipte, que ara està una mica de moda a la inauguració del Gran Museu del Caire, l'arqueologia més local, aquella que ens toca més per part del paisatge cultural, sentimental i identitari nostre, és més difícil de presentar-la, fer-la gaudir, fer-la perceptible al públic del territori. I el que amb aquesta exposició hem volgut fer és, sobretot, donar a conèixer un lloc, per una paradoxa, ja conegut, que és el Santuari Romà de Can Modolell. Ja conegut perquè des de fa més de 50 anys, aquest lloc ha estat objecte d'iniciatives molt diverses, promogudes bàsicament des de Mataró, però no només, amb molta gent, part dels quals avui dia encara actuen i contribueixen a preservar i difondre el patrimoni. Hi havia un objectiu molt clar, que és mostrar un jaciment arqueològic molt concret, i hi ha un objectiu didàctic també, que és sensibilitzar entorn al patrimoni. Allò que mostrem a partir d'aquesta exposició es pot definir sense exagerar com excepcional. A la península Ibèrica, que avui dia és Portugal, Espanya, coneixem centenars de santuaris romans, molts amb algun precedent indígena, històric, molts santuaris coneguts per alguna evidència concreta, la troballa d'un altar, la troballa d'una ofrena. De vegades trobem l'altar amb una inscripció que diu clarament que no té una funció ritual, religiosa, un exvot, una promesa complida, però no és habitual trobar-se conjuntament l'arquitectura, les ofrenes i la menció d'algunes de les persones que van protagonitzar la vida d'aquests llocs. Can Modolell és excepcional, en primer lloc, perquè és un gran complex, no un edifici, bastant ben conservat, en el qual coneixem diverses construccions, un lloc que va créixer durant 2 segles, que es va reconstruir, es va decorar amb un programa de mosaic, de pintures, de marbres, molt ric, que en bona part es pot veure aquí, i s'ha de tenir en compte que el que queda, que ens ha arribat, és només una mínima part del que hi havia en el seu moment. És un lloc que no té paral·lel
a la resta de la península Ibèrica. Grans santuaris ben coneguts a les publicacions científiques i que arriben una mica al gran públic no donen aquesta riquesa de materials i d'arquitectura. És un lloc que també ha portat, el que diem els arqueòlegs, una cultura material molt diversa, molt àmplia. Vaixelles de tot tipus, elements de mobiliari o que decoraven mobiliari en forma de complements decoratius de marfil, d'os, de metall i tot el que van oferir al lloc. Tenim vaixella també en vidre, no massa, però n'hi ha, el suficient per mostrar que molta gent va visitar el lloc i complint un vot o demanant alguna cosa va dedicar a la seva banda el que podia pagar. I a través d'això tenim un altre element molt important, potser més important, que és la gent que va protagonitzar la fundació, el manteniment i també el final d'aquest lloc. No són massa inscripcions en comparació a altres llocs de la península Ibèrica, on podem trobar fins a un centenar de dedicatòries, però aquí tenim textos que ens parlen d'alguns déus, alguns molt ben coneguts, Neptú, altres no tant, potser perquè el seu nom no es podia dir clarament, i tenim la gent que va fer coses en relació a aquestes divinitats, demanant coses. Tenim homes i dones, existeixen dones perquè no és habitual, no perquè no anessin, sinó perquè rarament tenen possibilitat de dedicar alguna cosa. Tenim gent de l'elit local, tenim el que siguin antecessors dels primers alcaldes de Mataró. Aquí tenim la regidora, que és la successora d'alguna forma. No hi havia regidoria de cultura, hi havia ni patronat de cultura. No invertien ni en sanitat ni en cultura, era molt clar. Tenim alts funcionaris de l'emperador, gent que devia estar de pas, i amb ells tenim esclaus imperials, la gent que feia la feina, gent de categoria social ínfima, però molt poderosos. I després, com sempre, a qualsevol santuari, fins avui dia, hi ha infinitat de gent anònima, per la qual tenim el nom, però no sabem ben bé qui eren. En algun cas es diuen a què venien, a dedicar alguna cosa. Ara, i això ha estat un resultat de preparar aquesta exposició, tenim més dades. Sabíem que hi havia gent que aquí havia vingut, podíem dir, amb mala intenció, perquè hi ha una peça molt interessant, que no es pot llegir massa bé, per desgràcia, que és una tàbula, un text de maledicció. Textos redactats sobre plom que s'amagaven perquè no es veiessin per maleir algú. Segurament sortiran més. I això ja és indicatiu que aquest lloc atreia tot tipus de missatges i d'intencions. Però també tenim elements que, recentment, repensant sobre ells, suggereixen que aquest lloc servia per fer preguntes a la divinitat, per fer adivinació. Són elements, fragments d'un mosaic o d'un puzzle, si volem, del qual no tenim totes les peces, mai les tindrem, però comencem a tenir prou dades com per entendre el perquè de la fundació d'aquest lloc, tan a prop de Mataró, qui el va visitar, què va fer i com desapareix. Una part interessant d'aquesta exposició, a la qual hem dedicat la part final en l'altra sala, parla justament del final del lloc, un final que sembla tranquil per abandonament, avui dia diríem per desídia, i després de 2 segles d'abandonament ben bé, allò que es converteix en una granja per camperols. És el destí de moltes cases de camp romanes, de molts santuaris a tota la península. I això també diu molt de com una societat evoluciona en el temps. Cal recordar, això a vegades no està present, sobretot quan es veuen pel·lícules, que el món romà, que diríem la cultura romana, són més de 1.000 anys, 1.200 si volem. I els romans a l'inici no són els romans al final, mateix no ho reconeixeria. Aquí tenim una finestra molt concreta, local, de com aquesta gent va canviant el temps i com el conjunt del territori s'adapta a dinàmiques, a valors globals de la Mediterrània que evolucionen durant aquests segles.
espero que gaudeixin d'aquesta exposició perquè val la pena veure els materials. Gràcies. Bé, doncs, primer de tot, moltes gràcies perquè fa goig veure tan ple aquesta sala del nostre museu. Pensava que avui dia sí que invertim en cultura i en sanitat perquè al cap i a la fi no deixa de ser una aposta per la cura del que som en aquests moments, però també d'on venim. I per tant jo crec que és superimportant la inversió tant en sanitat com en cultura. Crec que a més aquesta exposició també posa en valor què vam ser nosaltres també, fins i tot com a comarca, perquè estem parlant, ara hi ha municipis que tenim, que som Cabrera de Mar, que som Mataró, però al final tota aquesta part de l'Iluro mediterrània ens fa també estar units d'alguna manera. Jo crec que una de les coses més importants que té un museu no és només tenir custòdia i guardar d'aquestes troballes, sinó també explicar i fer relats accessibles per a tots els públics, que tothom pugui entendre aquestes històries per poder-les integrar i també per trobar resposta de moltes coses que encara ens passen. Potser una miqueta el que de tant en tant encara fan les religions. No fer-se preguntes ens les fem a dia d'avui i que per molts anys sigui així. Em toca també agrair a totes les persones que han fet possible aquesta exposició, perquè muntar aquesta exposició, comentava l'Anna, que ha portat molt de temps, que de fet ha estat una feinada i per tant jo el que vull és agrair sincerament de tot cor a totes les persones que han fet possible que ara nosaltres puguem gaudir de la mateixa. Vull també posar en valor la col·laboració entre les institucions i per tant agrair també al Museu d'Estampació de Premià de Mar per les seves aportacions i com no podia ser d'una altra manera també a la Fundació Borriach i a l'Ajuntament de Cabrera, que per cert tenim aquí el regidor, el senyor Albert Castanyer, regidor de Patrimoni de l'Ajuntament, que anava a dir benvingut a Mataró, però com que vens tot cada dia no ho sabia i ara ens hem retrobat. I bé, aquesta col·laboració precisament el que ens ha de permetre és que ens beneficiem mútuament d'aquestes visites al jaciment i també a l'exposició. I per tant convido a tothom que no us perdeu les activitats que organitzem des del museu. Que gaudiu molt i molt bona nit. Gràcies.